La consulta sobre les petites varius de les cames, o el que nosaltres anomenem varícules, constitueixen un motiu d'insatisfacció gran des del punt de vista estètic. Un dels plantejaments que nosaltres fem per tractar i solucionar això consisteix en un procediment mitjançant làser que es realitza durant els mesos d'hivern i que ens permet eliminar gran part d'aquestes inestètiques branquetes que tenen moltes dones, especialment després d'haver tingut embarassos. Una vegada eliminades, aquesta persona necessita un manteniment mitjançant la utilització de tractaments que millorin la circulació sanguínia de les cames per evitar la recaiguda d'aquestes varius. Un dels procediments que disposem en la nostra clínica de Dermantec és la prosoteràpia, que és un sistema de massatge automatitzat que permet eliminar els excessos de líquids i enfortir significativament la circulació de les cames.